Hola, sóc la Mun i sóc practicant de xamanisme. Avui us porto el segon capítol de la sèrie dedicada a Odin i al món d'Asgard. Us demano que si heu arribat directament a aquest vídeo, si us plau mireu l'anterior. Us deixaré l'enllaç al final i us el poso també a la descripció. Bé, doncs, com adreçar-nos a Asgard? Com adreçar-nos a Odin? En quins casos pot ser més indicat adreçar-s'hi? Us vaig explicar en el vídeo anterior que Odin, entre les seves múltiples facetes, era el déu de la saviesa còsmica i universal, la que sap el destí de tots els éssers, la que va obtenir bevent de la font del coneixement del gegant Mimir. Us vaig dir també que explicaria més sobre el Valhalla i el que significa morir en batalla. Tenim la idea tots de que els vikings eren guerrers, conquistadors i molt sanguinaris. En realitat, a la guerra, si fa no fa, tothom ha estat sanguinari i s'han fet bestieses des de temps immemorials, com encara passa ara. Però, de fet, els vikings, i això no ho sap molta gent, darrere de tot això tenien també un motiu espiritual. Hi havia un propòsit de vida. Us explico. Tal com us vaig dir, a Odin, en beure de l'aigua del coneixement, li va ser revelat el seu destí, que era lluitar a la batalla final del Ragnarok. Doncs bé, què és la batalla del Ragnarok? És aquella en la que les forces dels gegants destructius capitanitzats per Loki, al costat dels seus fills, el llop Fenrir i la serp Jormungand. Deixeu-m'ho als comentaris si voleu saber més coses d'aquests personatges. Per cert, era la batalla clàssica entre les forces del bé i del mal que trobem en els relats èpics des de sempre a moltes civilitzacions. Si sou fans com jo mateixa de la literatura fantàstica i les pel·lícules derivades del gènere, això passa sempre. També hi ha una batalla entre el bé i el mal. Què té a veure el fet de que tots tinguin un sentit de la vida espiritual amb la guerra? Sembla que en principi no lligaria gaire bé. Es tractava de gent que en aquells llocs on vivien havien patit molt, perquè allà al nord els períodes de glaciació, que eren de segles, havien estat especialment durs i això, òbviament, havia influït en la cultura, en la manera de viure de generació en generació. Anem, doncs, al significat espiritual. El que diu la mitologia és que qui moria en batalla moria amb honor i que el més gran honor era ser portats al Valhalla per les valquíries. Què hi feien allà? Lluitaven. De fet, entrenaven. Després tenien un temps per gaudir, atipant-se de halà, i potser tenien algun rotllet en les valquíries o amb alguna guerrera, donat que cada vegada hi ha més evidències de que hi havia dones vikingues que anaven a la guerra. I finalment se n'anaven a dormir, descansaven unes hores i torna a començar. I això per què? Perquè els agradava barallar-se per la pura violència? Doncs no. Perquè els que anaven al Valhalla estaven destinats a lluitar al costat d'Odin contra les forces dels gegants i de Loki, estan a les seves files en el moment d'arribar al Ragnarok. Cada tradició espiritual té el seu concepte de la fi del món, de la batalla final, i aquest era el seu. Tenia aquest sentit, per tant, anar al Valhalla. Quin honor hi podia haver més gran que lluitar al costat d'Odin i els déus a la batalla més important de l'univers i de tots els temps. És per això que fins i tot algunes persones molt velles o malaltes demanaven ser embarcades en algun dels vaixells que anaven a la conquesta. Així morien en la lluita i així tenien el convenciment de que servien Odin i tota la comunitat. Per tota la gent que tenia aquesta creença, que era la majoria, es tractava del seu destí, era el seu propòsit de vida. Òbviament, han passat més de 1000 anys i ara la vida és diferent. Però en realitat, tal com ha anat evolucionant el xamanisme i l'espiritualitat al llarg dels segles, és fàcil traslladar-ho a l'ara i aquí. Recapitulem una mica i recordem com Odin sacrificava el seu jo inferior en favor del superior en penjar-se de l'arbre. Doncs bé, la nostra batalla diària és perquè si hem de viure conforme al nostre propòsit de vida, el nostre Orlok, que és el nostre destí, no en quant a esdeveniments prescrits que ens precipiten cap a un lloc predeterminat. No, no. En parlar del nostre destí, jo em refereixo a allò que hem vingut a fer aquest món, allò que inevitablement hem de fer perquè és el nostre propòsit autèntic. Orlok, per cert, és una paraula molt antiga que vol dir la llei d'un mateix, literalment,
i que es tradueix com el destí en el sentit que he explicat abans. El món en què vivim avui en dia ens té atabalats per tot el soroll, d'allò que en diuen el sistema. Aquesta manera de viure que cada vegada està més allunyada de les nostres essències i en la que hem tractat el nostre entorn i aquesta terra amb una absoluta manca de respecte que no només seria èticament desastrosa, sinó que a més és autodestructiva per tots nosaltres. I és amb aquest sostracte en el que estem vivint, en el que molts potser ni tan sols saben quin és el seu orlog. Per què estan aquí? De vegades n'intuïm alguna cosa, però la deixem córrer pensant que no seria acceptada per l'entorn, que amb això no hi guanyarem diners, que és una bogeria, etc. Bé, doncs potser això precisament és el que estem destinats a fer. Veurem com si ens dirigim amb pas decidit cap a aquest destí, si vivim entregats sí o sí a aquest propòsit de vida, les coses ens van millor. El gran hàndicap de la raça humana, potser més dels occidentals, però de la raça humana en general, és que fa milers d'anys que aprenem a viure des de petits per ser acceptats i estimats per algú de fora, que necessitem aprovació externa per damunt de tot, i així pensem i creem la nostra vida. Aquesta ànsia d'acceptació entra en conflicte amb el nostre destí autèntic, amb el nostre propòsit de vida. Per saber el teu propòsit de vida autèntic, pots provar de visualitzar-te en una situació com de fantasia. Si no necessitessis diners, si no depenguessis de l'aprovació de ningú, ni tan sols dels teus propis judicis de valors, basat en tot aquest soroll extern, en les coses que tens al teu inconscient des que eres petit o petit, etc. Si poguessis passar de tot això i dedicar-te a la vida allò que més t'agrada i que et provoca una gran joia interior només de pensar-hi, què faries? Hi ha gent que ni tan sols saps què respondre, i en aquests casos el conflicte intern és molt evident. Així hi ha, per exemple, gent que es pensa que els diners ho solucionaran tot. I això és perquè els diners, de fet, són una forma d'energia que el ser humà relaciona directament amb l'acceptació. Si tenim diners, sembla que tenim l'aprovació de l'univers. No en som ben bé conscients d'això, però funcionem així. I d'aquesta manera és com hi ha gent absolutament forrada i profundament infeliç, que a més té com una ànsia, una addicció, i necessiten més, i viuen amb una contínua ansietat que mai podran satisfer, perquè això és com una lluita interna entre el seu autèntic camí de vida i el que tenen interioritzat com a adequat. La batalla, en el nostre cas, és contra aquests desitjos de ser acceptats, contra aquesta tendència a crear la nostra personalitat i construir la vida al voltant d'allò que la resta del món pensa, opina o espera de nosaltres. Aquesta és la batalla per complir el nostre orlog. Seguir, persistint en el nostre camí. I si encara no l'hem trobat, persistint en trobar-lo sense por. I aquí ve la metàfora. Fins la mort. Que no vol dir que ens haguem d'estar lluitant fins al final dels nostres dies per aconseguir-ho al més enllà, no. De cap de les maneres. El que vol dir és que, igual que els vikings, quan sortien a la batalla, sabien que la mort era una possibilitat, nosaltres hem de saber que la mort del nostre jo inferior, aquest que depèn absolutament de l'aprovació externa, és una cosa que succeirà en el camí, perquè el jo superior pugui néixer i progressar, com va fer Odin. Per fer això, segurament hem de renunciar a hàbits que ens estan apartant del nostre camí. Hem de fer renúncies que ara mateix ens semblen tremendes, perquè de vegades això significa deixar una feina, una parella, una casa, el lloc geogràfic en el que vivim. De vegades són coses més senzilles, però que, tal com hem estat visquent fins ara, ens semblen molt més grans del que són. I per tant, s'han de prendre decisions, i això és el que hem de fer, estar disposats a posar-nos-hi fins al coll. Aquest és el sentit del nostre particular Valhalla, que no és després de morts, sinó que és durant la vida. Veieu el simbolisme? Quan volem donar suport a una persona, a una causa, etc., amb total convenciment, sense permetre que l'espòs es posin pel mig, em refereixo a les pors mentals, o l'opinió de ningú, ni que això ens faci enrere, fem servir molt una expressió.
Anem a mort, diem, fins i tot amb aquest equip de futbol. Doncs això és el que vol dir. Tu estàs construint i seguint el teu propi camí, el teu propi propòsit, a mort, en aquest sentit. I en cas que no sàpigues quin és, tens la mateixa disposició decidida a trobar-lo. Veuràs com a mida que comencis a prendre accions en aquesta direcció, moltes coses que t'estan fent patir, que no arriben mai, aquelles coses en les que sembla que et persegueixi la mala sort, es difuminen, perquè no eren importants, o perquè es van solucionant si és que formen part del teu destí autèntic. Hi ha moltes maneres de començar aquest procés transformador i us parlo avui d'un ritual molt senzill per trobar suport i guia en aquesta direcció. Qui ens pot guiar en una cosa tan transcendental, millor que aquell que sempre cercava la saviesa còsmica, el que amb el seu cavall de 8 potes viatjava a tots els mons, el que sabia del seu propi destí, del poder de les runes a través dels seus propis sacrificis? Odin és un bon guia per orientar-nos sobre això. No patiu si quan us hi comuniqueu sembla que no veieu cap imatge o rebeu cap missatge. No us preocupeu si hi han respostes i són críptiques, no enteneu res. Si dubteu del si el que heu viscut en estat meditatiu sembla producte de la vostra imaginació. Recordeu que la pràctica fa el mestre. En quant a com dirigir-se a Odin, sempre, com amb tots els éssers que contactarem amb la realitat no ordinària, amb respecte. Com hi arribem? Hi ha moltes maneres. Jo us donaré aquella amb la que jo mateixa vaig començar a viatjar als 9 mons i que és prou senzilla. Comenceu en un lloc confortable i podeu instal·lar un petit altar si és que no el teniu ja fix. No cal que us compliqueu la vida. Una espelma, encens, si voleu algun quars, i de moment hi ha prou. Pel que fa a com entrem en l'estat meditatiu, us deixo a la descripció els enllaços als vídeos de meditacions que ja he penjat. Doncs quan noteu que esteu prou relaxats, visualitzeu-vos des del lloc on sou, sortint per la porta que dona a l'exterior, però com si aquesta porta fos només una mena de tènue vel, com una boirina espessa. Sortiu d'allà a un paisatge natural agradable en el que hagueu estat com a mínim una vegada. Us hi situeu, seieu en un lloc còmode primer per observar. I des d'allà heu d'anar amunt, pujar en un arbre, si ja teniu un animal espiritual i us ajuda a pujar perquè és volador, pujar en una muntanya, etc. Amunt, amunt. Estem visualitzant el món superior i us deixo també a la descripció l'enllaç al destí dels viatges xamànics, on parlo dels 3 mons, sobretot per aquells que arribin al canal per primer cop. Allà dalt hi veureu un forat a la roca, una porta, qualsevol obertura o entrada cap a un altre espai. Abans d'entrar, digueu per vosaltres mateixos, no cal que sigui en veu alta, us demano la vostra aprovació per entrar al vostre espai amb tot el meu respecte i us dono les gràcies. I entreu. Tot això visualitzant, diguéssim, com si projectéssiu des d'enmig de les celles les escenes cap a una pantalla davant vostre. Un cop amb l'altre espai, escolteu i observeu. Si noteu que hi ha qualsevol tipus d'ésser que sembla voler comunicar-se amb vosaltres, us hi dirigiu en respecte i li pregunteu si vol acompanyar-vos i si us pot conduir a Odin. En cas que no sigui el propi Odin. Pot passar la primera vegada, no és freqüent però pot passar. Quan trobeu el guia, sigui Odin o qualsevol ésser que pobli Asgard, que us respongui que us pot ajudar i respondre a les vostres preguntes, li agraïu que us doni resposta a com aquí ompliu l'espai en blanc, com trobar el vostre orlog, potser o quins passos donar per seguir-lo, etc. Naturalment es pot viatjar a Asgard per altres consultes, però aquí no aprofundirem tant. Poseu-vos, sobretot, algun so que us faci tornar a la realitat en un màxim de 20 minuts o una música que duri aproximadament això. Recordeu sobretot que si us comuniqueu amb Odin pot ser molt críptic. També els altres éssers. Pot ser que no us el trobeu en fer-ho per primera vegada. Pot ser també això que ens trobem confosos i pensem que tot ens ho hem imaginat. Sovint ens posem nerviosos i no passa res, perquè no podem com concentrar-nos. Calma, que tot és part del procés. Quan marxeu, agraïu. I abandoneu el lloc pel mateix camí pel que heu vingut i entreu dins de casa vostra per dins de la cortineta com de boira que hi ha a la porta.
fins tornar-vos a trobar estirats o asseguts, tal com heu començat la meditació ritual. I ara sí, ja podeu sortir de la meditació, també com indico en altres vídeos. Una coseta vull afegir, per fer-la abans de començar, si us ve de gust. En els rituals, gairebé sempre es posa algun tipus d'ofrena, sovint de menjar o beure. Si voleu deixar una ofrena odint, es pot deixar cervesa, o també algun símbol que per vosaltres representi saviesa o coneixement. Quan acabeu, si heu posat cervesa, no us la beveu. L'oferiu a la terra mateixa si teniu oportunitat i si no a la higuera. Mai hi ha res incorrecte en els rituals, però sí que hi ha coses més apropiades que altres. Un cop heu acabat la meditació, sigui el que heu visualitzat, o si no heu visualitzat res, o si heu pensat que us ho heu imaginat, el que sigui escriviu. Portar un diari d'aquestes meditacions en les que visualitzeu o viatgeu a altres realitats, de totes aquestes pràctiques, és molt útil, encara que no esteu seguint un curs en aquest moment. Parlant d'això, una cosa que us volia comentar. Ara ja tinc uns quants vídeos i vaig fent referències als anteriors. Encara que us ho deixi a la descripció, teniu en compte que si entreu al canal per ordenador, allà on diu llistes de reproducció, vídeos, etc., tirant del tot cap a la dreta al final hi ha una lupa i allà podeu fer una cerca dintre del canal en concret. Per tant, si us perdeu una mica perquè us manca informació de la que he parlat abans, podeu posar una paraula clau sobre el tema a la lupa i us posarà els vídeos relacionats. Així us podeu construir vosaltres el propi minicurs gratuït de tot el que vaig penjant. Recordeu, sobretot, que aquesta recerca només es pot fer per ordenador. I avui ja plego. Sobretot, si teniu algun dubte sobre el vídeo d'avui i la pràctica, poseu-m'ho als comentaris, si us plau. També seria força interessant que si proveu l'experiència ho comenteu. Compartir-ho entre tots, això ajuda i forma part del camí. Gràcies a tothom. No oblideu posar els likes. Subscriure-us al canal si encara no ho heu fet, amb la campaneta perquè cada vegada que pugi contingut, YouTube us avisi. Fins aviat.